Hola, què tal? Molt bona tarda. Els comerciants de la FAC proposen agrupar els serveis per rebaixar un 20% les factures. Es tracta de crear una empresa a internet a partir de la qual poder comprar o unir tots els serveis necessaris per a un negoci com poden ser els telèfons mòbils, l'aigua, el gas o la llum. Us ho expliquem de seguida abans el sumari. La Generalitat ha aprovat una partida de més de 300 milions d'euros en 2 anys per invertir en Rodalies Catalunya. Els diners aniran destinats a millorar la seguretat, la fiabilitat i la funcionalitat de la xarxa. Salvador Cardús ha entrevistat Jordi Pujol aquest dimecres en un acte organitzat pel Centre Excursionista. Pujol ha assegurat que una Catalunya independent tindria més poder polític i econòmic. L'exestudiant del Centre de la Imatge i Tecnologia Multimèdia, Bernat Armangué, ha estat guardonat recentment amb un premi del World Press Photo. Aquest dimecres ha visitat Terrassa per parlar de fotoperiodisme. Diuen que és la darrera tendència de les empreses per abaratir costos, unir els consums de serveis com si fossin distribuïdors i abaratir així el preu, i fins i tot cobrar comissions. El projecte s'ha explicat en diverses reunions de la FAC davant una 60ena de comerciants. Membres de la Federació d'Associacions de Comerciants de Terrassa proposen agrupar la majoria dels consums de serveis com si fossin distribuïdors i abaratir així el preu i fins i tot cobrar comissions. En unes reunions que s'han fet a la seu de la Federació davant d'una 60ena de comerciants, s'ha exposat el projecte que asseguren és l'actual tendència per reduir les despeses en els negocis. Nosaltres el que estem presentant és un projecte que uneix tots aquests consums a través d'unes plataformes i llavors logrem poder comprar un millor preu i a més que ens repercuteixi en una part de les comissions. Bueno, has de comprar una llicència de distribuïdor o bé funcionar a través d'algú que ja tingui la llicència de distribuïdor, el qual tens les millors ofertes del moment del mercat i amb segons quins productes tens el millor preu del que hi ha ara. Llavors és molt important saber que el fet de tenir tu una llicència et permetrà cobrar unes comissions com si fossis un distribuïdor autoritzat de serveis. No? El procés és senzill i el pot fer qualsevol particular. Es tracta de crear una empresa a internet a partir de la qual poder comprar o agrupar tots els serveis necessaris per a un negoci, com poden ser els telèfons mòbils, l'aigua, el gas o la llum. Els comerciants calculen que amb aquesta acció es podrien estalviar un 20% dels costos dels serveis. La Generalitat destinarà 300 milions d'euros a millorar la xarxa de Rodalies. Es farà en aquells punts que es considerin prioritaris. És el cas de les obres de millora que es faran en alguns trams de la línia R4 que passa per Terrassa. La Generalitat ha aprovat una inversió de 306 milions d'euros en 2 anys per tal de millorar la xarxa de Rodalies de Catalunya, que els darrers anys ha estat motiu de crítica per la qualitat del servei que ofereix. A més, des del 2011 ha patit 4 descarrilaments, l'últim el passat octubre. Els diners aniran destinats a millorar la seguretat, la fiabilitat i la funcionalitat de la xarxa. Per això caldrà remodelar infraestructures, instal·lacions i estacions. El pla ha prioritzat aquelles obres que tinguin un termini inferior a 1 any i amb un cost relativament baix. Construir una xarxa de Rodalies Catalunya més segura, més fiable, més robusta, que permeti un millor servei per totes les línies, per totes les xarxes, des de la R1 a la R16, totes elles es veuran beneficiades i el conjunt d'usuaris. I creiem que és un gran pas endavant pel que fa a tenir una xarxa més moderna, més fiable i més segura. Pel que fa a la línia R4, la que passa pel Vallès Occidental, es milloraran les catenàries en el tram entre Martorell i l'Arbós i entre Terrassa i Cerdanyola. També s'adaptarà l'accessibilitat a les persones amb mobilitat reduïda a les estacions de Montcada Bifurcació, Viladecavalls i Vacarisses. A les altres línies també es milloraran els sistemes de senyalització i es construiran noves subestacions elèctriques. Marxem ara fins a Can Anglada. Donen berenar cada dia un centenar de nens i nenes amb pocs recursos. És el grup d'educadors del Centre de Dia de Joves de Can Anglada que fa possible aquesta iniciativa solidària que vol lluitar contra la desnutrició infantil, la que pateixen 80 infants d'aquest barri. Un projecte solidari permet donar berenar cada dia a un centenar de nens i nenes amb pocs recursos. La iniciativa es diu Compartim Berenant i la fan possible un grup d'educadors del Centre de Dia per a Joves de Can Anglada i la xarxa de voluntaris que han organitzat.
El curs passat, els responsables del centre van detectar problemes de desnutrició entre els infants i van decidir donar veus per aconseguir aliments. Van començar ajudant un grup de 80 i, excepte alguns problemes puntuals d'abastament, han pogut continuar aquest any. Vam estar un temps sense poder donar de berenar. Les famílies es quedaven una mica així, no? Perquè clar, estaven que els hi podíem donar de berenar totes les setmanes i pues, vam estar això 2 o 3 setmanes que no podíem donar i ara pues, ja continuem i aquest any som més, són 110 nens i els hi podíem donar cada tarda de berenar. La primera persona que els va ajudar va ser una perruquera, que a canvi de llet i galetes ofereix alguns tractaments estètics. Poc després s'hi van afegir les treballadores d'una carnisseria. Bueno, pues nos pareció muy bien el proyecto y ella misma nos hizo una cartulina muy bonita, la pusimos en la tienda y las clientas pues nos traen leche. Leche, galletas y colacao. A banda d'aliments, hi ha persones que han fet altres aportacions. Un grup de treballadors de la Seu d'Ègara han fet una col·lecta per comprar-los un microones. Un altre dels voluntaris s'ofereix per fer classes de tai chi un cop per setmana. El que m'agradaria és que arribés a una igualtat entre nens i nenes, que quasi hi ha més nenes que nens, a un respecte entre ells mateixos i entre l'entorn, i que obtinguessin un moment de mirar-se a dintre. El Centre de Dia per a Joves de Can Anglada compta amb 5 educadors que treballen amb nens i nenes des de P3 fins a 4 d'ESO i fan activitats de reforç escolar, però també de lleure, així com formació en hàbits d'higiene i educació en valors. Els responsables fan un seguiment individualitzat de cada infant i estan en contacte directe amb serveis socials. Els recursos del centre provenen bàsicament de l'aportació municipal i també de la Caixa, diners que permeten subvencionar la majoria dels usuaris. Avui es commemora el Dia Mundial de la Diabetis, una malaltia que afecta a més de 500.000 de catalans. Per sensibilitzar la població sobre la diabetis, s'han organitzat múltiples activitats de divulgació a Catalunya sota el lema Cuida't i protegeix el teu futur. A la nostra ciutat, l'Associació de Diabètics de Terrassa ha instal·lat una taula informativa davant la Mútua i han fet proves de glucèmies en sang amb l'ajuda dels estudiants de l'Escola Universitària de la Creu Roja. A la tarda s'il·luminarà la façana de la seu de l'associació i es presentarà un nou medicament que redueix la glucèmia, el Ganorvema. L'associació també explicarà una nova activitat que començarà el gener i acabarà els actes amb un pica-pica al restaurant El Panino. Actualment la diabetis tipus 1 no es pot prevenir, però la de tipus 2, la més freqüent, sí. Es pot evitar en molts casos si les persones en situació de risc mantenen un pes adequat i practiquen activitats físiques amb regularitat. Aquest matí, el Banc de Sang i Teixits Mútua Terrassa ha lliurat els premis de diversos sortejos que ha organitzat entre els seus donants. Víctor Gutiérrez ha guanyat la samarreta del Barça signada per Xavi Hernández. El premi l'ha recollit el seu germà, Robert Gutiérrez. La samarreta de la selecció espanyola signada també pel jugador terrassenc ha anat a parar a mans d'Helena Escudero i les dues pilotes se les han dut Jordi Muñoz i Xènia Polo. La guanyadora del sopar per a dues persones a l'hotel La Mola ha estat Júlia Garbín. Aquestes accions del Banc de Sang volen incentivar la donació de sang dels ciutadans. Satisfets amb la marató de 3 dies que van aconseguir 377 donants, aquesta tardor continuaran amb diversos sortejos i activitats per animar els terrassens a fer aquest acte altruista i necessari i convertir-lo en un hàbit. El Banc de Sang necessita cada dia 1.000 bosses de sang i és que 3 de cada 4 persones en un moment de la seva vida necessitaran una unitat de sang. Catalunya serà com és ara, encara que sigui un país independent. Són paraules de Jordi Pujol, que aquest dimecres ha estat entrevistat pel sociòleg Salvador Cardús en un acte organitzat pel Centre Excursionista de Terrassa. L'expresident de la Generalitat ha afirmat que una Catalunya independent seria fins i tot més forta econòmicament. El president de la Generalitat durant 23 anys, Jordi Pujol, ha desmuntat a Terrassa el discurs de la por i ha assegurat que si mai Catalunya és independent, no serà massa diferent de com és en l'actualitat, però tindrà més poder polític i sobretot econòmic. Jordi Pujol ha estat entrevistat aquest dimecres al vespre pel sociòleg Salvador Cardús en un acte organitzat pel Centre Excursionista.
El president ha dit que és ara quan Catalunya està en perill de perdre la seva identitat a causa de l'ofec econòmic al qual està sotmesa i que el futur serà el d'una nació lingüística i cultural amb vocació europeista. Pujol ha reivindicat l'assentament de les bases per a la construcció de l'estat del benestar, com ara l'ensenyament i la sanitat, però ha remarcat que és una feina que es va fer entre tots. El president ha destacat com a valor català l'haver aconseguit un alt grau d'integració i de convivència de tothom, una tasca al voltant de la llengua que haurà de tenir la continuïtat en el futur. Pujol ha recordat que l'anomenada Tercera Via va ser destruïda amb la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut el 2006. L'acte, que ha desbordat el centre excursionista, ha exhibit un president que manté un gran poder de convocatòria i de connexió amb una audiència fidel. Quina Catalunya volem si un dia som independents? I marxem ara fins a la seu d'Unió Democràtica de Catalunya, al carrer del Camí Fondo, on aquest dimecres a la tarda el grup municipal de Convergència i Unió ha organitzat una xerrada sobre la violència de gènere. La directora general de l'Administració de Seguretat de la Generalitat, Maite Casado, ha parlat sobre com prevenir la violència masclista i domèstica i com protegir les víctimes. L'acte ha estat presentat per la regidora del grup municipal de CiU, Cristina Valverde. I que no es podia resoldre amb la crisi, però és problemàtic, perquè ja veureu que ha baixat el número de denúncia a primera reforma. L'Ajuntament ha organitzat aquest matí una jornada sota el títol Els usos del temps a les organitzacions, un element en vigència per a la competitivitat. L'acte s'ha fet al quadrant punt zero, al Vapor Gran, i ha comptat amb la presència de la regidora d'Usos del Temps, Almudena Almagro. La jornada ha estat organitzada per l'Àrea de Promoció Econòmica i Innovació amb la col·laboració del Programa d'Usos del Temps de l'Ajuntament. El temps en igualtat de promoció. Amb aquestes 106 mesures d'actuació. Més de 2 milions de refugiats, 1 milió dels quals són criatures i 4,5 milions de desplaçats interns. És només una de les factures de la Guerra Civil a Síria que va començar a principis del 2011. El director d'Ocupació i Cooperació Internacional de Creu Roja Catalunya, Ramon Jané, el director del Comitè Català d'ACNUR, Joan Raventós, i el vicepresident de Farmamundi, Ricard Troiano, van ser els protagonistes d'una taula rodona per explicar la situació en aquell país aquest dimecres a la tarda, a la Masia Freixa. El conflicte ja ha provocat més de 110.000 morts. Els experts consideren que és una de les pitjors guerres del segle XXI i reclamen l'atenció dels mitjans i de la comunitat internacional per no oblidar el patiment de la població. L'actualitat va fer que els responsables d'aquestes tres ONGs expliquessin al públic també la situació a Filipines, assolada pel tifó Haiyan. La composició del país, format per més de 7.000 illes, dificulta l'avaluació dels danys i morts i també l'arribada de l'ajuda. Plantes potabilitzadores d'aigua, material d'alberg i refugi, aliments i material sanitari són les primeres necessitats pels milers de damnificats. Les primeres xifres parlen de 10.000 morts i es quantifiquen les ajudes d'emergència en 10 milions de dòlars. L'Ajuntament ha obert el compte Terrassa Solidària per recollir les contribucions dels ciutadans. El consistori ha fet una aportació inicial de 2.000 euros. Qui també està intentant aconseguir fons per les víctimes del tifó a les Filipines és l'ONG Ajuda Directa. Aquest diumenge l'entitat ha organitzat una pedalada pels carrers de Terrassa. De pas també s'ha donat a conèixer la seva feina. Una volta solidària amb bicicleta pels carrers de Terrassa és el que proposa l'ONG Ajuda Directa. Diumenge 17 de novembre arriba la tercera edició d'aquesta pedalejada solidària que té tres objectius. Recaptar fons, donar a conèixer la tasca de l'entitat i aplegar gent que es preocupa per fer un món millor i estima la bicicleta. En aquesta ocasió es presenta una novetat. Hi haurà dos recorreguts. Els dos partiran i arribaran a la plaça Nova. A 8:45 del matí es donarà la sortida del primer circuit de 20 quilòmetres que arriba fins a Matadepera i torna a entrar a la ciutat. El col·lectiu d'usuaris de la bici Sense Presses organitza aquesta pedalada. A les 10 sortirà el segon recorregut de caire més familiar, 12 quilòmetres pel casc urbà sota l'organització del Bittercat. El preu d'inscripció és de 5 euros pels adults i de 2 per als nens. Cada corredor tindrà un regal i amb el número de dorsal podrà optar al sorteig dels obsequis que una vintena d'empreses i entitats han donat. Els diners recaptats es destinaran a la població de la República de les Filipines, afectada pel pas del tifó Haiyan. El que recaudem ho donarem a l'Ajuntament
perquè l'Ajuntament pues, lo faci arribar a aquelles ONGs que estan treballant a Filipines. El mateix per Alejo viatjarà aquest divendres a les Filipines per ajudar físicament en les tasques de rescat i de reconstrucció. Comencem els esports parlant del nou fitxatge que ha fet el Terrassa. Es tracta del defensa Javi González, que torna al club agarenc per dues temporades. En canvi, el Sant Cristòbal perd efectius. Francis, Vega i Borja deixaran de vestir la samarreta parroquial. El Terrassa ha fet oficial la contractació de Javi González, que torna al club després d'iniciar aquesta temporada una aventura a les files del Leió Abasc a la tercera divisió. El jugador sabadellenc, que va arribar a les files del Terrassa en el mercat d'hivern de la campanya passada, procedent del Llagostera, no va renovar quan va acabar la Lliga. La seva arribada, doncs, ha estat tota una sorpresa, ja que l'equip de Miqui Carrillo té totes les fitxes cobertes, amb la qual cosa es veu obligat a donar una baixa a la plantilla. Segons ha informat el club en el seu compte de Twitter, el jove extrem Àngel Pérez, que ha disposat de pocs minuts aquesta temporada, seria el jugador indicat. L'objectiu del Terrassa és cedir-lo a un equip, probablement de la primera catalana, per no frenar la seva progressió. Javi González, que podria debutar diumenge al camp del Cornellà, ve a reforçar el lateral esquerre de l'equip, demarcació que fins ara ha estat desenvolupant Edil i Sergio Montero. Mentre uns es reforcen, qui perd efectius és el Sant Cristòbal. El club parroquial anuncia les baixes del porter Francis, del defensa Òscar Vega i del migcampista Borja Zaplana, que s'afegeixen a les de Rubén Ruiz i Xavi Baldajo, que van abandonar la disciplina del club la setmana passada. Paco Maestre, doncs, haurà de fer mans i mànigues a l'hora de confeccionar la convocatòria per al seu debut, diumenge al camp del Guíxols. Està previst, però, que la plantilla es reforci o que jugadors de l'equip juvenil cobreixin aquestes vacants. I del futbol, el tir amb arc, una disciplina que poques vegades podem veure a la nostra ciutat. La segona jornada de la Lliga Catalana de Sala, disputada al pavelló de Can Jofresa, va ser tot un èxit de participació i, el més important, amb bons resultats pels arquers agarencs. El pavelló de Can Jofresa va ser aquest passat cap de setmana una de les dues seus de la segona jornada de la Lliga Catalana de Sala, amb la participació d'un centenar dels millors arquers de Catalunya, procedents de clubs de Barcelona i Girona. La tirada estava organitzada pel Club Arquers Terrassa. La participació agarenca se centrava en la modalitat d'art nu, amb la presència del campió de Catalunya, Sergi Cebrián. El terrassenc va finalitzar tercer de la jornada, totalitzant 276 punts i cinquè del rànquing català. L'altre tirador del Club d'Arquers Terrassa, Daniel Eduardo Arenas, va acabar 11è en el seu debut en competició oficial. El guanyador d'aquesta disciplina, com era de preveure, va ser l'osonenc David García, l'actual campió del món de bosc, que va sumar 308 punts. En categoria femenina, l'agarenca Marina Corbella va acabar en quarta posició, amb un total de 191 punts. El primer lloc va correspondre a Rosa Miñano, amb 239. En arc recte, l'agarenc Xavi Vidal va ser quart amb 205 punts. El vencedor va ser Juan José Ruiz, del Club Arquers Catalunya. En una altra de les modalitats en presència local, arc recorbat, Víctor Vallvé va finalitzar vuitè en categoria de debutants. Bons resultats, doncs, per als tiradors del Club Arquers Terrassa, que ja pensen en els seus propers reptes, el Campionat de Catalunya i d'Espanya de Sala, que començaran a partir del proper mes de gener. Fins al 8 de desembre es poden veure algunes de les millors fotografies de l'any al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. És una nova edició del World Press Photo. Si visiteu l'exposició podreu veure les instantànies premiades del fotoperiodista Bernat Amangué, estudiant del Centre de la Imatge de Terrassa i extreballador del diari. El fotoperiodista Bernat Amangué ha fet una conferència aquest dimecres al Centre de la Imatge i Tecnologia Multimèdia. Corresponsal de Societat Presa a Jerusalem, ha estat guardonat recentment amb un premi del prestigiós World Press Photo, concretament per una sèrie de fotografies de l'ofensiva de Gaza d'ara fa un any. Són moltes hores de feina perquè són moments d'una intensitat vital molt alta i te'l planteges a ser el més rigorós, professional i seriós possible, no? I saber que estàs allà per explicar una història, per intentar entendre el que està passant i poder-ho resumir, en el meu cas,
en un espai bidimensional que és la fotografia. No? És un resum de bon fotoperiodisme, no? És un resum anual i ser part d'ell vol dir que les coses les estem fent bé, suposo. Armangué va estudiar al Centre de la Imatge i Tecnologia Multimèdia i va començar la seva carrera professional al Diari de Terrassa. Considera que la realitat s'ha demostrat tal i com és, per crua que sigui. Jo soc partidari d'ensenyar les realitats, encara que les realitats siguin amargues. El que també un ha de saber quan aquesta fotografia servirà d'algú i quan és una informació, per dir-ho de manera gratuïta. No? De la sèrie de fotografies premiades en destaca una captada en un hospital de Gaza on un grup de persones comprova que un dels cadàvers és familiar seu. És una fotografia que ha estat peculiar perquè al llarg de l'any he rebut comunicació de bastanta gent, tant de diferents religions, de les dues parts del conflicte i gent que no... O sigui, que no té res a veure amb el conflicte, no? que diu que sentia certa empatia perquè es podia veure una mica a ell mateix en situacions molt semblants. No? Llavors vol dir que és una imatge que ha cridat l'atenció i que ha despertat discursos interiors en molts espectadors i per tant vol dir que ha transmès alguna cosa. No? Fins al 8 de desembre, l'exposició internacional del World Press Photo es pot veure al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem avui. Ja sabeu que podeu continuar informats als butlletins horaris de la Ràdio Municipal, al web terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa Vallès. Fins demà, que acabeu de passar una feliç tarda.